És moment de posar les paraules en joc. 98 parelles d'estudiants de secundària repassen mentalment l'abecedari per a guanyar cadascuna de les partides que es disputen en este campionat d'Scrabble escolar en valencià, un duel lingüístic que s'ha celebrat este matí al Palau de la Festa de Castelló. Ajuda molt perquè tu coneixes paraules que no sabies del mallorquí, del català, d'altres llocs. Cada un dona la seva idea i pues, tirem la paraula que més punts té. No se me dona molt bé, perquè sempre perc, no m'agrada perdre. Cada partida dura 15 minuts i guanya qui tinga més punts en un total de 3 rondes. Qualsevol paraula té cabuda en el tauler, sempre que estigui acceptada, i si n'hi ha dubtes intervé el jurat. En l'aplicació Leximots, elles ens alcen la mà i busquem la paraula, i si el quadradet és en verd és que és vàlida i si és en roig han de llevar-la perquè no és correcta. El joc de l'Scrabble ajuda als estudiants a millorar la destresa en la llengua valenciana. Amb ell aprenen ortografia i paraules noves. Ampliar vocabulari, ampliar paraules, crear ponts i obrir portes a la llengua i que el valencià s'estengui cada vegada més. Vora 200 estudiants d'11 centres de les comarques de Castelló i de Sagunt participen en este campionat d'Scrabble en valencià. Juguen per parelles i les 5 millors es classificaran per a la gran final que es disputarà a Barcelona el proper 18 de maig. Si no fas pedrera, com vols? Hi ha bons jugadors de bàsquet, de futbol, de qualsevol esport. I per què no un esport d'element com és l'Scrabble? Els campions obtindran un joc i un xec regal de 20 euros. La resta se queda amb l'experiència. També participar, nosaltres participarem i no va ser res si perdem. Un joc que lletra a lletra crea les paraules diversió i aprenentatge en el tauler de la ment dels més jovens.